TICAE Telecom és un operador de telecomunicacions que ofereixen serveis de connexió a internet mitjançant fibra òptica i radioenllaços a la zona del Baix Montseny. Per oferir els serveis de fibra òptica, compten a Cardedeu amb un port de la xarxa oberta i un giga de capacitat. A més, ofereixen aquest servei mitjançant una xarxa de comuns, és a dir, una xarxa de fibra òptica que es construeix a partir de la col·laboració entre empreses, institucions públiques i particulars. Nosaltres expliquem xarxa de comú, xarxa de GIFI, llavors això està obert a que tothom hi col·labori, tant entitats com administració, com particulars, voluntaris, llavors entre tots es pot anar fent créixer aquesta xarxa i això ens sortim beneficiats tots. Aquest model permet que el seu desplegament no depengui únicament de criteris empresarials i que qualsevol particular pugui també impulsar-la. La xarxa de comuns a través de la que opera TICAE Telecom és la que està gestionada per la Fundació Wifi.net. Antes este chico de que venía, pues, o... Oh.